Un any més, l'espai dedicat als més petits i, en general, al públic familiar, agafarà protagonisme al festival. Després del gran èxit aconseguit en la quarta edició del Cap Roig Mini, amb plens absoluts consecutius i un èxit desbordant dels espectacles Alícia en el País de les Meravelles i La Sirenita, enguany el festival amplia la programació infantil amb nous espectacles familiars que continuaran tenint com a protagonistes principals els més petits de casa. Cap Roig Mini tornarà a obrir les portes dels jardins a pares i fills en sessions de tarda per viure junts els shows del McLari i de Maria Gelabert. No ens oblidem del Cap Roig Mínim, dues actuacions de primeríssim nivell. Això ja ho vam iniciar ara farà 5 anys i estem apostant perquè sigui una cosa sòlida i que duri molts anys. Són molt exigents. A part, és un públic on tota la família opina. Per tant, pot ser que a un li agradi i que l'altre ho trobi que és un espectacle. En el fons, durant tot l'any tu vas buscant espectacles infantils o familiars d'un cert èxit i aquí no ens marquem ben bé l'edat, o sigui, el mínim. Ens marquem que l'espectacle sigui de garantia, que sigui d'èxit. El primer Cap Roig Mini serà el 4 d'agost a les 9 del vespre amb l'actuació del McLari amb Dolce Vita, un espectacle de màgia per a petits i grans amb un cert aroma italià. El McLari utilitzarà una sorprenent i original posada en escena inspirada en la pel·lícula Dolce Vita i l'èxit musical de Ryan Paris. Però què hi trobarem en aquest show? Doncs un repertori de jocs de mans diferents ambientats en aquests paisatges de la vella Itàlia. Un espectacle àgil i divertit en què no hi faltarà la ironia que anirà lligada als tòpics italians més simpàtics. Màgia amb música, llums i un vestuari exquisit, on un cop més veurem la faceta més showman del McLari. Un espectacle per a tots els públics que ens farà riure i passar una nit perfecta. Una nit per recordar com la que podem gaudir acompanyats dels més petits el 10 d'agost a les 8 del vespre, quan Maria Gelabert pujarà a l'escenari del Cap Roig acompanyada de la seva banda per presentar-nos el seu nou disc, Naturalment. Una proposta variada que va des de la música mediterrània fins al country, passant pel rock, la rumba i la bossa nova. Cançons per gaudir de la bona música en família que ens ajuden a transmetre i a reafirmar valors tan fonamentals com la importància d'escoltar la gent gran, de menjar saludablement, de respectar i estimar els animals, de llegir, de l'amistat, de l'ecologia i moltes coses més. És a dir, una altra manera d'aprendre i educar a través de la música. El concert també comptarà amb alguns dels temes més coneguts de la cantant, que ja formen part del cançoner popular català. A hores d'ara, la venda d'entrades dels dos espectacles va a bon ritme i es preveu que tots dos facin sold out.